Dona a conèixer la història de l'Hospitalet de l'Infant. Amb aquest objectiu, el Centre d'Estudis del Poble ha muntat l'exposició Àlbum d'Imatges de l'Hospitalet de l'Infant a la Sala Infant Pere. Divendres passat va tenir lloc la seva inauguració, la qual va anar a càrrec del president del Centre d'Estudis, Oriol Aymí, i de l'alcalde del municipi, Alfons García. Es tracta d'un centenar de fotografies del poble cedides per fons privats. Patrimoni cultural, patrimoni històric. Aquí a l'exposició són 100 fotos extretes de més d'un miler, donades per veïns en la seva majoria, són fotos de fons privats que ens han cedit, ens han fet confiança, depositant en nosaltres aquestes imatges, les hem tractat el millor que hem sapigut, i amb aquesta exposició estem ensenyant oficis, estem ensenyant costums, estem ensenyant paisatges, estem ensenyant com era el poble abans de la gran transformació que va viure als anys 60, amb l'arribada del turisme i de la indústria. Per molta gent, com per mi mateix, que vaig néixer l'any 76, o per la gent que va arribar als anys 70, aquest poble que es veu en aquestes imatges és un poble semidesconegut. És un poble que dius, no l'has vist mai. Costa d'identificar els llocs, precisament per aquest gran canvi que et deia abans, no? I el que fem amb aquesta exposició és recuperar-ho. Jo m'he portat més de 70, perquè passa que el meu tio, el germà del pare, vivia a Barcelona i era fotògraf professional. Llavors ell venia a passar els estius aquí, venien els meus cosins, i feia fotografies i els hi portava. I el meu pare, com que era una persona molt conservadora, ara estaria molt content de saber que tot això està així. Per exemple, deia, això, aquest material se perdrà. Jo li deia, no es perdrà, no pateixi. I ara tindria molta satisfacció de pensar que això ha pogut sortir a la llum. Una tinta quan anava al col·legi, una tinta de quan va prendre la comunió, n'hi ha de quan van inaugurar les escoles velles, les d'on està la ràdio ara, saps ja. Aquestes les vaig portar jo, perquè llavors el meu pare era alcalde i les tenia. I veu que no les havien tingut, que ningú les havia deixat. Amb aquesta exposició els visitants es poden fer una idea de com era l'Hospitalet de l'Infant fa poc més de 50 anys i veure els grans canvis que ha experimentat. A veure, les més curioses jo crec que són els treballs que feien la gent abans i una que n'hi ha del 1889, no sé quan, d'un casament, que són molt antigues, i els oficis, vull dir, religiosos i tot això que es feia, però no crec. En total, jo crec que interessant ho són totes. És molt antic tot el que hi ha, vull dir que molta gent, clar, no coneix el poble com és ara, però tot el que era abans no coneixia. Jo crec que tot això els ajudarà molt a conèixer-ho. El que feien la gent, com vivien, i en fi, tot això. Era un poble molt... A veure, no tenia res, era tot terra, era un carrer, quan bufava el vent aquí no hi havia ni llum, ni veies la gent que trobaves pel carrer, no sabies ni qui era quan te'ls trobaves de cara, i ha evolucionat amb un ritme molt diferent. Des del turisme cap aquí ha fet un canvi molt gran per mi. Perquè suposo que els que venen són de fora, això els hi agradarà, no? Podem comparar com era i com és. I pels que som d'aquí, doncs un gran record. Perquè veient, doncs, jo encantada de la vida de que hagi canviat el poble, perquè ja dic, jo vaig passar la meva joventut aquí i no podia anar de l'estació al poble, no anava sola, perquè tenia por la nit, o sigui que hi havia quatre llums, però doncs era com si passessi pel mig del camp. Els organitzadors tenen previst per al mes de gener organitzar visites a l'exposició amb els centres educatius del municipi per tal de completar la difusió. Quant a la conservació d'aquest material, els mateixos organitzadors tenen previst que tot el que s'ha portat per a aquesta exposició s'acabi convertint en un llibre digital. Possiblement el següent pas serà convertir-la en un llibre digital, de tal manera que podem tenir les imatges en una baixa resolució, i els continguts, que també són tan importants com la imatge, i a partir d'aquí poder fer una difusió perquè la gent, o sigui, via internet, perquè la gent les pugui mirar a casa a l'ordenador tranquil·lament i poder gaudir-la com vulgui, no? I llavors l'exposició no estaria mai tancada. Vull dir, és una manera d'aprofitar les noves xarxes de comunicació per a que l'exposició pugui veure a més gent. L'exposició va comptar amb el suport de la Regidoria de Cultura de l'Ajuntament del municipi i romandrà oberta fins al 19 de gener de l'any vinent.